Hi ha alguns canvis respecte a com estaven fa un any i mig. No només no hi és Dolors Sabater com a cap de llista de Guanyem, tampoc hi és Oriol Lladó, que aleshores liderava Esquerra Republicana i és qui feia els discursos. De fet, si no m'equivoco, avui no hi és ni com a convidat ni com a assistent Oriol Lladó. Ara parlarà David Guerrero, regidor de Guanyem Badalona en Comú. Finalment els seus 4 regidors han votat sí a Rubén Guijarro. Convidades, convidats, veïns, veïnes, treballadors i treballadores de la casa. Avui vinc amb l'esperança d'aclarir si aquesta intervenció serà per fer un comiat o per donar una benvinguda. I no parlo de relleu a l'alcaldia. Crec que Parlo s'emociona. d'un comiat o d'una benvinguda a la Badalona que tantes vegades hem imaginat. Una ciutat que aconsegueixi sobreposar-se a la crisi política constant que ha malmès la institució i que ens debilita per afrontar-nos als veritables reptes que ens haurien d'ocupar, les necessitats reals dels nostres veïns i veïnes. És cert, com deia l'Àlex fa un moment, que a Badalona conviuen diferents realitats, fins al punt que sovint es parla de l'existència de moltes Badalones. I segurament la ciutat que imaginem cadascú de nosaltres no és ben bé la mateixa, però això no ens ha de paralitzar, tot el contrari. Hem de treballar per una Badalona que és diversa, treballadora i plural. I hem de decidir. I nosaltres ho tenim clar. Volem una ciutat que surti del bloqueig, que acompanyi, amb una administració eficient, àgil, permeable, al servei de la ciutadania, de tota la ciutadania. Volem una ciutat que surti de l'enquistament i que s'anticipi, oferint eines útils a l'àmbit social, econòmic, ambiental, cultural, esportiu, concretant, per exemple, un pla d'habitatges o un pla d'equipaments, oblidant d'una vegada el clientelisme. Volem una Badalona realment participativa, que activi els consells de barri, els espais de construcció col·lectiva i que no s'apropiï de la veu dels veïns i de les veïnes a conveniència. Volem una Badalona on la seva ciutadania sigui l'única protagonista. Apropar la política als veïns i a les veïnes, no per informar-los, que també, sinó perquè siguin part d'aquesta transformació. Perquè sí, volem una Badalona transformadora que ataqui l'origen de les desigualtats, actuant de manera decidida per tenir la millor educació i els millors recursos a les escoles dels nostres barris, per combatre els discursos excloents i d'odi, amb l'eina més poderosa que tenim a l'abast, l'educació. I, sens dubte, tot això no serà suficient. Per fer tot això no serà suficient repetir i repetir que tot anirà bé i que tot serà millor amb un nou govern. Perquè ho sento, i ho sento de veritat, però avui no veig en les cares de vostès aquell vertigen del compromís adquirit. Veig més aviat la tranquil·litat de l'objectiu assolit. I aquest govern no il·lusiona. Ni il·lusiona, ni emociona, ni convenç. I a sobre es contradiu. Es contradiu quan ens exclou i alhora ens diu que som necessàries, que tenim la clau de la governabilitat. Nosaltres hem defensat i defensem un govern fort, amb programa, amb altura de mires, amb compromís polític, que deixi de banda els interessos de partit. Un govern de concentració estable en capacitat d'execució. Però sembla que aquest objectiu no és compartit per la resta de forces i això perjudica la ciutat, persistint en la fórmula de governs en minoria que ens ha portat a aquesta crisi política que ens allunya de les solucions. Els que no hem vingut a quedar-nos ens mou la urgència. El temps ens juga a la contra i no podem
i no volem esperar el 2023 ni el 2040 per iniciar aquest viatge. I no podem i no volem desfer-nos d'aquesta motxilla que portem enganxada a l'esquena, perquè és plena de lluites, de reivindicacions, de projectes, de complicitats, de tresors que hem anat acumulant durant anys d'activisme en associacions, en entitats, treballant per relligar aquesta ciutat, donant-nos la mà, com vam fer el 2013, travessant de punta a punta aquesta ciutat diversa, treballadora i plural. I aquí és on hem d'estar i aquí és on estarem, al costat de la gent, de les entitats que malgrat tot, malgrat els polítics, continuen treballant. Al costat de les lluites, darrere de la Badalona de colors, de les samarretes reivindicatives, com la de Sant Pep, com la de serveis socials, com la de les pensions, com la de revolta escolar, contra les cases d'apostes, per la recuperació de l'espai públic, amb la gent. I no amagats darrere de carpetes monocromàtiques buides. Guanyem Badalona, estarem amb la mà estesa per construir la Badalona que volem, però amb el puny tancat, defensant els interessos i els drets dels veïns i les veïnes. Moltes gràcies. Bé que el discurs de David Guerrero, per cert, el regidor que va ocupar el lloc deixat per Dolors Sabater quan va marxar al Parlament de Catalunya. Ha parlat d'una ciutat que ha de sortir del bloqueig, també les primeres crítiques al nou govern. Gràcies, senyor Guerrero. Diu que aquest nou govern ni il·lusiona ni emociona i que es contradiu quan no deixa participar Guanyem en el nou govern, malgrat necessitar-los perquè avui Rubén Guijarro alci la vara d'alcalde.